El cinema, que va néixer com un espectacle de fira, de seguida es va arrelar socialment, sobretot als pobles, i es va convertir molt ràpidament en un lloc de trobada social. El cinema, sobretot a partir del sonor dels anys 30, va tenir un lloc de trobada molt important. I clar, naturalment ha tingut competidors. El primer, la televisió. Una forma d'anar contra la televisió va ser ampliar les pantalles. Va ser un moment que es va inventar als anys 50 el cinemascope, el so de més qualitat que no es pot tenir amb un televisor. Però clar, són competències molt complicades. Jo sóc optimista perquè realment un visionat amb una pantalla gran no té res a veure amb un televisor, per gran que sigui. Tots els arxius parlen d'una època on el visionat de la pel·lícula era a partir d'una pel·lícula fotoquímica. Tota l'etapa digital pràcticament comença amb el segle XXI, quan els cines es digitalitzen a partir de l'any 2000. I, esclar, arribarà un moment que moltes generacions joves no sabran què és això. No sabran el que era una pel·lícula. Els records que jo tinc del cine de Sant Martí de Tous es remunten, poder que tenia 12 o 13 anys, que ja posava jo la propaganda al carrer. Posava uns cartells allí, que eren de cartró, com aquest que he portat mirant això. Un altre record que tinc és de fer els passes amb els pobles veïns. I els fèiem de rotllo en rotllo. O sigui, el cotxe, un moto i a Mòdena, amb Copons, amb Santa Coloma de Queralt, amb Montbui, i fèiem el passe així. Evolucionat que abans les pel·lícules pesaven 30 o 40 quilos. I ara és un disc dur que pesen 250 grams. Hem passat de la cinta al digital. El problema dels cines de poble és que hi va poca gent. Les anècdotes de les màquines que hi ha hagut al cine es comença amb carbons, que sempre havies d'anar tocant, ajuntant els carbons, perquè si no la pantalla quedava a les fosques. D'aquí hem passat a la llinterna amb xenon, i del xenon hi ha el digital. Els orígens del cinema a Tous, jo els vaig trobar doncs en un periòdic que hi havia al poble, que va ser del 1914 al 1933, que va arribar a ser el degà de la noia, doncs que posava l'any 20, em sembla que era el mes de març, que s'havia fet la primera sessió de cinema. I que doncs amb un gran èxit hi havia hagut moltíssima gent. I mira, ja van començar el cinema llavors, fins que després devia posar-s'hi la parròquia, i se'n va cuidar ja la parròquia, que era el cinema parroquial allà. Doncs primer va començar a la sala d'aquí a la carretera i després, no sé si va ser l'any 30 o els 40, doncs que s'hi va ajuntar l'Ateneu, que també van fer cinema, competidors. I després, als anys 50, es va crear una tercera sala per nens, perquè quan les pel·lícules no eren aptes, llavors no podien anar-hi al cinema. I és clar, quedava la meitat, molta gent del poble, doncs que no. Els papes no podien anar al cinema si no tenien els nens col·locats. I la parròquia va obrir un petit cinema a sota la rectoria. Hi havia una sala bastant gran, que a l'hivern el fèiem a dins i a l'estiu el feien al pati, traien els bancs a fora i ho fèiem a fora. Jo penso que el cinema sempre ha complert una funció social, perquè la gent, així com el diumenge, almenys els pobles, ens mudàvem els dies de cada dia, i el diumenge et mudaves de diumenge, per anar a fer diumenge, durant molts anys, es tenia d'anar a missa al dematí i al cinema a la tarda. Si no anaves al cinema, no havies fet diumenge. És molt important que es conservi documentació d'aquestes èpoques, sobretot èpoques passades. Documentació analògica és molt bona tenir-la a nivell municipal, perquè ens permet, en aquest cas concret dels arxius de cine, disposar d'una documentació molt interessant, no?, que complementa tot una època on el cinema ha tingut una gran repercussió en els pobles. Són records que conformen tota una història que ja no es repetirà. No?